parcials. Tot era boníssim! Quin sopar més fantàstic! Ets un cuiner increïble, Q! Moltíssimes He gràcies. fet un munt d'amics meravellosos a l'institut i cada dia per sopar hi ha unes coses boníssimes. Ai, que contenta que estic! Oh, és veritat. T'havia de dir una cosa important, ja no me'n recordava. Ah, sí? Què? Si en els exàmens parcials treus una de les 20 pitjors puntuacions, hauràs de deixar l'institut. Què? Però per què? Molt bé, Nike! Per què no m'ho havies dit? Perquè no feia cap falta. Abans que hi entressis, no podia saber si t'agradaria aquest institut. No se sap mai. Doncs mira, ara que ho dius. A més, si des del primer dia t'haguessis hagut de capficar les notes, t'hauries passat el dia patint. Segurament. Per això no t'ho he dit fins ara. Karin, t'agrada de debò aquest institut? Què? Tens ganes de continuar-hi anant? Sí, que m'agrada. I vull anar. Doncs has de tenir en compte... M'hi esforçaré. T'ho prometo, ho he de fer. Molt bé, d'acord. Doncs jo et prometo que t'ajudaré tant com pugui. Ai, moltes gràcies. Em faràs un gran favor. Doncs si estàs decidida... Els exàmens parcials són el mes que ve. Tens 30 dies. Ara hi ets a temps. Has d'estudiar de valent. Aquest intensiu t'anirà molt bé, Karin. Fins ara no tenia gaire clar allò que provessis. Vinga, comencem ara mateix. Què? Que et farien fora? I és per això que cada vespre has d'estudiar fins tan tard? Sí. I estic ben cansada, dormo fatal. A més, no sé pas si me'n sortiré perquè no és gens fàcil. No ho tinc gens clar. Karin, has acabat els deures d'anglès que havies de fer per aquest matí? Em volies perdre de vista a l'hora d'esmorzar, no? És pel teu bé que et poso tots aquests deures. Pobre de tu que no els tinguis fets. Si no els fas, te'n penso posar més. Va, vinga, anem, anem. Ajudeu-me, sisplau! És un explotador! Oh! Són les admiradores d'en Kazune. Et passes el dia enganxada en Cujo. Per què? Ens pots explicar què hi ha entre vosaltres dos? Bé, doncs... És que resulta que vivim junts, em pensava que ho sabíeu. Què? No, val més que no els hi digui això, que encara rebria. A veure... Bé, doncs, és que som parents llunyans. Sí, ja, i nosaltres baixem de l'hort. No, ho veuran de seguida, que és mentida. No hi ha dret! Què? Nosaltres hem anat amb en Cujo des de primària i ara ens deixa de banda. I tot per una alumna nova que no val res. Ara ho has dit. Però si jo... Escolta'ns bé! Si no el deixes estar una vegada, ja cal que et preparis, que t'estovarem! M'agradaria que algú m'expliqués per què l'hem de fer nosaltres, aquesta feina. Els del Consell d'Estudiants són com treballadors sense sou. Mira, aquests 500 d'aquí ja estan timbrats. Ostres, quina feina més absurda. Em posa histèric haver de fer això. Però que no t'hi vas oferir tu per tenir informació d'en Cujo i de tots els seus amics. Sí, però en comptes d'estar fent això ens podríem dedicar a estudiar la manera de desfer-nos d'aquella aprenenta de deessa. Per cert, ara que ho dius, vols dir que ha fet els exàmens d'ingrés, aquella? Jo què sé. No són gens fàcils d'aprovar, ja ho saps. Jo crec que si la van aprovar, devia ser perquè és tan bufona, que si no... Kirika, ja fa dies que em té amoïnat, això. Vols dir que no t'agrada massa, aquesta deessa principiant? És enemiga nostra. És que quan la veig, no ho sé, m'entren com ganes de riure. Però què dius tu ara? Escolta'm bé, si te la mires amb massa bons ulls, ho acabaràs esgarrant tot. Sí, tens raó. Aniré amb compte. Ara puc fer aquesta pila, si et sembla. Hola! Ostres, per fi he acabat. Hola, Karin! Benvinguda a casa! Els has fet? Sí, no pateixis, però no cal que m'esperis assegut a la porta, tampoc! Així m'agrada, doncs. Ara fes això. Què? A veure si parem una mica el carro, Com vols que pari el carro? Si hi ha coses de primària que no saps encara. I què vols que hi faci jo si sóc burra? Si no tens ganes de treballar, deixem-ho córrer. Què? Què vols dir que ho deixem córrer? Caram, noia, quin panorama, com t'has de veure, ara? Però no m'estranya, això et passa perquè sempre has sigut una mica mandrosa.
graciosa. Ui, però tu què t'has cregut? M'agradaves molt més quan no parlaves. Casune, Ja has acabat? Molt bé, ara això. és molt tard. No cal que et quedis a aquestes hores per ajudar-me a estudiar. Si no em quedo a vigilar-te, te n'aniràs a dormir. No, no és veritat. Ostres, se m'ha vist el llautó. Mireu què us porto, per tots dos. Us he preparat una mica de ressupor perquè he pensat que tindríeu gana. Ah, molt bé, moltes gràcies. Himeka, però si és molt tard. I mireu, us he fet postres també. Pastissets d'arròs, no saps com m'agraden. Jo també et vull ajudar a la meva manera i això et donarà forces. Ara me'n vaig, no us vull entretenir més. Moltes gràcies. Adeu. Va, ja hi podem tornar. Cujo? Cujo! Ah, sí, senyoreta. Què hi hauríem de posar aquí? A veure... Perdoni, ho pot tornar a explicar? Però que no ho veus que has d'estar al cas? Els exàmens comencen demà, eh? Em sap greu. Hola, Casune. Els deures d'ahir. Ah, sí, a veure... Quins són? Aquests d'aquí. Ah, que no ho veus, que això torna a estar malament? Si ja el vam fer abans d'ahir, aquest. Va, torna-la a fer.